Coeducart és una iniciativa d'un grup de mestres i professores de l'àrea de la dona d'STPB, un espai on les dones debatim, analitzem i prenem decisions. El nostre és un sindicat que reafirma el seu compromís feminista i que treballarà fins a aconseguir la plena igualtat en tots els àmbits de la vida, que continuarà avançant per ocupar el lloc que ens pertoca. L'anomenem Coeducart en primer lloc perquè cal desenvolupar totes les capacitats de la joventut a través de l'educació, tenint en compte les nostres característiques personals, perquè totes i tots som diversos. La vessant artística és, doncs, essencial per desencadenar la creativitat de l'alumnat. El que pretenem és que totes i tots mostren i comparteixen els treballs sobre la igualtat de gènere que han desenvolupat en cada matèria en els seus centres educatius.